Presentem Paraula i passió, Sant Vicent Ferrer, predicador, d'Albert Toldrà, un llibre que ha sigut publicat per Edicions del Bullent. Albert, benvingut. Sant Vicent Ferrer, predicador, una monografia. És una monografia més o aporta novetats al voltant del Sant Predicador valencià? Bé, el que és original, pense que és el punt de vista. És el propi Sant Vicent el que explica la seva pròpia història. Està novel·lada. No novel·lat, és ell contant la seva vida. Va passant per diferents aspectes, el tema de la predicació, sobretot els aspectes més polèmics de la seva vida, el tema de la persecució dels jueus, el cisma, el compromís de Casp... Pues anem a fer un repàs, si te sembla, al voltant de la... Però comencem primer per la figura de predicador. Quines característiques tenia Sant Vicent com a predicador i què va aportar en aquell moment que el va fer tan famós? En el seu moment, Sant Vicent va ser un autèntic fenomen de masses. Ell coincideix una sèrie de factors, com ara el seu caràcter, la seva formació, que el porten a gaudir d'una popularitat immensa. És un predicador itinerant, ell viu sobre els camins, i de manera que inclús li envien espies els reis per a vigilar-lo. Este home és perillós, està manejant masses, multituds. I ell, el seu discurs és un discurs apocalíptic, de això s'acaba, morirem tots i anirem tots a l'infern. I el que hem de fer és penitència. Penitència és la paraula clau. Un discurs molt de l'època. Sí. Un discurs molt de l'època. Mm-hmm. I també la posada en escena, no? També sí. Funcionava, era un dels fenòmens i una de les característiques del Sant Predicador, no? Sí, allò devia ser impressionant perquè Sant Vicent es presentava amb tota una comitiva de flagel·lants, arribaven a les ciutats en processó, ell muntat en un ruc, en cordills i amb la Bíblia a la mà, i un monjo vell i darrere tota una sèrie de gent flagel·lant-se i resant letanies, i immediatament arribava i es posava a predicar. I es veu que a banda dels textos que se'ns han conservat, la força de la paraula dita oral de Sant Vicent es veu que tenia una força tremenda. I deia l'imaginari popular, sí, convertir-se ja en un referent dins de lo que és la cultura popular valenciana. És impensable, sí, pensar en Sant Vicent fora de lo que és la cultura popular valenciana. Això quan se produeix? Això és un fenomen més a la llarga i amb el pas del temps. Sant Vicent és molt popular a València des del primer moment, perquè ell té una canonització molt express, ràpida, podríem, no?, dir, clar. Però, per exemple, en el procés de canonització hi ha testimonis corprenedors de l'efecte que causava la veu. Ja no el text de les paraules, sinó la veu de Sant Vicent, l'efecte que la gent es posava a plorar de sentir-lo. Una cosa... Comparar amb els Beatles. Un fenomen comparable als telepredicadors, estos americans... Jo crec que una cosa més massiva. Més massiva. Jo el compare amb els Beatles, amb l'efecte que tenia els Beatles en els anys 60. L'has modernitzat, perquè així en la portada està Sant Vicent en un mòbil fent un selfie. Clar, és la idea, és el llibre plantejat com un autorretrat, un selfie de Sant Vicent. Parlem del Sant Vicent, personatge històric. Un de les claus i una de les fites més importants de la seva vida és, evidentment, el compromís de Casp. Quina va ser la seva participació? Ell va com a delegat, un dels tres delegats del Regne de València, amb el seu germà Bonifaci. I bueno, la seva participació bàsicament és seguir els dictats del papa Lluna, que és el que té un interès més especial en que siga Ferran d'Antequera, el rei d'Aragó. Se l'ha criticat molt en el seu moment i després per això, però ell, la seva diguem, conducta és molt coherent. Ell el que no està pensant en un sentit immediat ni polític, sinó en un sentit del bé de l'Església. Perquè una de les qüestions, se parla molt de Sant Vicent, Sant Valencià, però va ser el que va obrir les portes a Castella. Però això és una lectura que fem, diguem, ara. En el seu moment no... En el seu moment tampoc érem conscients de que això suposava un canvi de dinastia. Perquè precisament una de les qüestions era el vincle de Ferran d'Antequera amb Martí l'Humà. Vull dir que ells no eren conscients de que això inaugurava una nova època. Això es va veure a posteriori. I per ell també hi havia altres, no sé, això, la seguretat de l'Església, que l'Església reconeguera el papa Lluna, l'Església de la Corona d'Aragó. Vull dir, eren coses molt prioritàries. I això era dins de la seva vessant política, i també la relació, tu acabes denominant, la relació en el papa Lluna i la relació en el cisma. Mm-hmm.
contaries, què diries al respecte? Que també és ell també el que, d'igual manera que proclama rei a Ferran d'Antequera, ell és el que proclama que la corona d'Aragó deixa de prestar obediència al papa Lluna. Que precisament el papa Lluna havia sigut el seu protector, el que l'havia nomenat el seu home de confiança. I això com s'explica? Per coherència també, vull dir, això per ell va ser un trauma personal fort, perquè no era una traïció, ell estava complint el seu deure, i estava convençut, és evident que ell estava molt convençut de lo que estava fent, que era el que li tocava i era molt desagradable per a ell, perquè era abandonar al seu antic protector. Tornem, si vols, al Sant Vicent Predicador. En els seus sermons, quin imaginari és el que ell utilitzava i quines figures utilitzaven? Ell, en un món que encara no està al purgatori, hem de dir. Ell el que tenia és un gran domini de la retòrica, de les narracions, els exemples medievals, totes aquestes microhistòries que es van inserint en el sermó. Tots els recursos lingüístics, oratoris, imaginables, era molt teatral. I cantava, plorava, cridava, modulava molt la veu. És molt famós la modulació de la veu, no? Que passava de parlar molt baixet, aleshores es feia un silenci, la gent escoltava i de sobte feia un crit. Com era l'infern, com era l'infern que presentava Sant Vicent? Bé, no és original en el text, la doctrina de Sant Vicent, diguem, tret del tema del fi del món o anticrist, no és... És el mateix que estan presentant altres predicadors o escriptors del seu moment. L'apocalipsis. L'anticrist sí que és un dels temes... Recurrent. Sí. Albert Oldrà, Paraules i passió, Sant Vicent Ferrer, predicador, publicat per l'edició del Bullet. Moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres aquests minuts i sobretot per haver portat a Sant Vicent, i a Sant Vicent, diguem, no tan conegut per el gran públic, o i si Sant Vicent tan popular, així a la Fira del Llibre. A més, un llibre contat en primera persona per Sant Vicent, sí, que això... Això és una tradició medieval, també, l'aparició del més enllà que et mou a escriure un llibre. I Dimete Deum. Dimete Deum. Plaer.